Aquesta moció que presenta avui Esquerra Republicana és una moció senzilla que ens ha d'ajudar a avançar cap a una ciutat més amable, més inclusiva, en definitiva també més accessible. Aquesta moció tracta de que l'Ajuntament reservi espais a persones amb mobilitat reduïda a les rues, a les cercaviles, a les cavalcades, a les processons. Les persones amb mobilitat reduïda tenen greus dificultats per accedir a llocs i espais adequats per poder gaudir-ne. En la majoria de casos han d'apel·lar a la solidaritat de la ciutadania, però no sempre tenen la mateixa fortuna i s'han de resignar a no veure l'espectacle. A Tarragona no volem que hi hagi públic o espectadors ni de primera ni de segona. Volem que tothom pugui passar-s'ho bé i per això demanem a l'Ajuntament, com a màxim representant de la ciutadania, prengui aquest compromís i alhora faci extensible aquesta promesa als organitzadors, per exemple, de les processons. Actualment comptem amb espais reservats, per exemple, per Festa per a Tothom. Per cert, una iniciativa pionera a l'Estat i que ens enorgulleix molt, molt com a ciutat. Aquesta Festa per Tothom té reservat, per exemple, sempre per Santa Tecla al Seguici o a les processons. Però, ojo, això no ha de ser una excepció. Això ho hem de convertir en la norma. Sabem i som molt conscients que ens queda molt camí per recórrer, que hi ha molts més col·lectius de persones amb altres necessitats. Aquesta moció és un simple granet de sorra per continuar treballant-hi. L'accessibilitat és una prioritat que té Esquerra dins d'aquesta transformació de ciutat. Recordem que a l'octubre del 23 ja vam presentar una moció que es va declarar institucional per l'elaboració del Pla Local d'Accessibilitat de Tarragona i vam acordar la corresponent dotació pressupostària. Era quan ens podien declarar institucionals les mocions. Per tot el que s'ha exposat anteriorment, el grup municipal d'Esquerra proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, reservar espais per a persones amb mobilitat reduïda a totes les rues, cercaviles, cavalcades que es facin a Tarragona organitzades per l'Ajuntament i fer extensiu aquest compromís als organitzadors de les processons i d'altres esdeveniments massius que se celebrin al carrer. Segon, senyalitzar degudament els diferents espais reservats a la via pública per a persones amb mobilitat reduïda i que estiguin acotats només per al col·lectiu i les seves famílies. I tercer, traslladar aquests acords a totes les entitats, associacions i persones al títol individual que formin part del Consell Municipal de la Discapacitat i a les diferents confraries de Tarragona. Moltíssimes gràcies.